Hola a tothom, benvinguts i benvingudes. Esperaré que us aneu connectant i ara em presentaré, d'acord? Bon dia i bona diada a tothom. Vinga, doncs començarem. Em presento. Hola a tothom, jo sóc l'Aina. Soc l'Aina de Quàlia i avui us explicaré una llegenda de Sant Jordi. D'acord? No sé si hi ha gaires nens i nenes aquí connectats, però si voleu podeu anar dient els vostres noms i així, ja que no ens podem veure, almenys podré saber com us dieu. Val? Què tal? Hola, benvinguts i benvingudes. El Pol i el Marc, molt bé, hola Pol i Marc, benvinguts. Hola a tothom. Ara començaré a explicar, una mica. M'espero una mica que acabeu d'arribar. Doncs com us deia, sóc l'Aina de Quàlia, val? Quàlia, no sé si ho coneixeu, però som una cooperativa de treball associat especialitzada en l'àmbit del lleure i l'educació. El Jan i la Leire, hola, benvinguts. I ara durant el confinament oferim activitats extraescolars a través de lives. Llavors avui, hola a tothom, us explicaré una llegenda de Sant Jordi, que ja sabeu que hi ha moltes versions. I a veure si us agrada, val? El que passa que el que farem no serà només escoltar la llegenda, sinó que la farem entre tots i totes, d'acord? La crearem a través de manualitats, val? Ara fa una mica us demanava que m'anéssiu dient els noms. De moment tenim el Pol i el Marc, el Jan i la Leire. Si voleu anar-m'ho dient i així us vaig saludant, i el que us deia, com que no ens podem veure, almenys us poso noms. Val? Què tal? Hi ha molts nens i nenes per aquí a punt per fer l'activitat. Bon dia, sóc l'Ona. Hola, Ona. Benvinguda. Molt bé, jo sóc l'Aina. Us ho vaig recordant per si acabeu d'entrar. Bona diada de Sant Jordi, igualment. Bona diada. Confinada, però la farem passar tan bé com puguem. El Marc i el Jordi, de Vilanova. Molt bé, sí, si voleu anar-me dient els pobles també, així us situo. Ara us aniré dient, com us deia, explicarem una llegenda de Sant Jordi, que ja n'hi ha moltes versions i aquesta em sembla que no la coneixeu, i perquè ens l'hem inventat amb un company, a veure si us agrada. Com us deia, no només us l'explicaré, sinó que la farem tots junts, d'acord? La crearem els personatges i ara us diré el material que necessitem, val? Així que estem a punt per crear i explicar una llegenda de Sant Jordi. Llavors, suposo que ja sabeu com funciona això dels directes, però si m'ho aneu comentant aquí tot el que vulgueu dir, si vaig massa ràpid, massa lenta, si us falta algun material o així, o si em voleu dir que us està quedant superbé, també podeu anar-ho comentant aquí i jo us aniré llegint, perquè és l'única manera que sàpiga de si ho esteu seguint o no, d'acord? Doncs, comencem a preparar el material. A veure, som-hi. Us l'ensenyo, val?
us donaré temps perquè l'aneu a buscar, d'acord? Mireu, primer, tisores, cola de barra, necessitarem 3 llapisos de colors, dels colors que vulgueu, val? Retoladors, també els que tingueu, escuradents, sí, què més? Un tap d'alumini, sí? Tot això és material que he pensat que podeu tenir per casa, d'acord? Si ho voleu anar a buscar, si no ho teniu a casa no passa res, ja pensarem alternatives i ja ens inventarem alguna cosa. Un tros de cartró, un quadrat, val? O rodona, el que vulgueu, però una mica de cartró, si el teniu. Si no, també ja pensarem coses. Què més? Cordill. Aquest és elàstic, però no cal que ho sigui, val? Una mica de cordill. I per últim, un tros de paper de cuina, val? Aquí. Bueno, aquí ho veureu també. Vale, doncs us donaré una estoneta perquè pugueu anar a buscar el material i quan estigueu a punt ho dieu per aquí, d'acord? Hola a tothom, aquests que aneu entrant. Estem a punt de començar l'activitat del conte, d'acord? Com us deia, no només us explicaré la llegenda, sinó que la crearem entre tots i totes, d'acord? Quan tingueu a punt el material, m'aviseu, d'acord? És molt important que m'aneu dient coses per aquí, perquè si no, no sé si em seguiu o no, d'acord? Quan el tingueu a punt, si m'envieu un dit així, o si em dieu estem a punt, o som-hi, o que sigui, ja començarem, d'acord? Vinga, som-hi! Què tal, que ho teniu a punt? Què, doncs, som-hi? El Marc i el Jordi, la Ona, el Jan i la Leire, el Pol i el Marc, i tots i totes els que esteu aquí. Esteu a punt per començar? Som-hi? Hola, que hi ha algú, que esteu a punt per començar? Vale, a punt. Vinga, doncs som-hi. Entenc que ja teniu el material. Perfecte. Apartarem una mica. Vale, genial, que bé. Som-hi. Doncs temps era temps, en un poble molt petit i bonic de muntanya, hi habitava una nena molt valenta. Es deia Jordina. Julien i Unax. Molt bé, benvinguts. La Jordina la farem amb aquest llapis que jo l'he triat groc, però podeu triar el color que vulgueu. Val? Ai, perdoneu, una cosa que no us he dit. També ens faltaran papers de colors. Val? Si teniu de colors, si no, el que tingueu. Retalls de diaris, revistes, el que sigui, d'acord?
La Jordina com la farem? Retallarem una rodona per fer-li la cara. No cal que sigui gaire perfecta la rodona, com ens surti, d'acord? I un triangle per fer-li el cos. D'acord, li farem la cara. I els cabells. Mira, els hi farem arrissats, però els hi podeu fer com vulgueu, val? Una galtona vermella. La Jordina anava a l'escola, com tots vosaltres, i tenia molts amics i amigues que s'estimava amb tot el cor. I suposo que, com tots vosaltres, li encantava l'hora del pati. Mireu, l'enganxarem aquí, la Jordina, d'acord? La Jordina serà aquest personatge, la protagonista d'aquesta història, d'acord? Sí, m'aneu seguint, aquests nens i nenes d'abans que m'heu saludat? Aquí la tenim. Doncs com us deia, a la Jordina li encantava l'hora del pati. Jugava a bales, a futbol, a nines, a fer curses i sempre acabava bruta de cap a peus. I ja sabeu què diuen, que com més bruta acabes, més bé t'ho has passat. Ara, el que més li agradava era pujar als arbres i fer-hi cabanyes. Farem un arbre per la Jordina. Amb aquest llapis? Sí, perfecte, molt bé, genial. Amb aquest llapis de color marró, val? Farem aquesta funda perquè no traspassi i amb el paper de cuina que us he demanat també com a material farem la copa de l'arbre. També cadascú al seu gust, Aquí hem de desenvolupar les habilitats artístiques. Mira, li faig 4 fulles aquí. Val? I el retallarem, d'acord? Per enganxar-lo al seu tronc. Vale, mireu. Com el teniu l'arbre? I la Jordina? Aquest serà l'arbre on la Jordina li agrada tant enfilar-se, d'acord? Enganxarem. Aquests llapis quedaran una mica bruts de cola, però la cola aquesta marxa molt ràpid, vull dir que no us preocupeu, val? La Jordina somiava amb tenir una cabanya perduda al bell mig de la muntanya, envoltada dels animalons del bosc, per tant li agradava molt la natura, val? Ah, i també una altra cosa, la Jordina era molt presumida i el primer dia que arribaven les orenetes, el primer raig de sol de primavera, ja es posava els seus pantalons curts preferits. Els texans de ratlles del seu germà gran. Que també els farem en paper de cuina, per anar canviant una mica de material, vale? Sí?
el retallem. Ui, perdoneu, que no em veieu, ara. Perfecte. Vigilant una mica perquè a vegades el paper aquest de cuina s'estripa, val? Vigilant, molt de compte amb els ditets. Posarem una mica de cola aquí dalt a la punta i els hi posarem a la jordina. Per fer-li els braços a la jordina agafarem un cordill i l'enganxarem per aquí sota. Així, d'acord? Molt bé. Com ho teniu? Teniu l'arbre i la jordina? Vale, doncs ara parlarem del poblet on vivia. Aquell poblet, tan petit i bonic de muntanya que us he dit, en aquell poblet hi havia un forn de pa, el forn de pa. Ara anirem farem 3 edificis del poble. El forn de pa, com si fos un rectangle, mig quadrat. En aquest forn de pa hi venien els millors croissants de tota la contrada. I farem la porta. Un aparador que sempre deixen aquella olor tan bona. Farem una cimada, un croissant i un pastís o una magdalena, el que vulgueu, d'acord? Què més hi havia? També hi havia una farmàcia. Farem la creu de la farmàcia de color vermell o verd, com vulgueu. Li farem la porta i escriurem farmàcia. Vinga, som-hi, que ens quedarà un poble superbonic. La farmàcia. Què més hi havia? Podem anar fent servint papers de diferents colors, si els teniu. Si no, el que tingueu, d'acord? Que ara ens hem de basar en el que tinguem a casa. També hi havia una merceria. I una cosa que no pot faltar mai a cap poble. Una plaça major que és on hi feien totes les festes. Ara enganxarem aquests edificis a la plaça major.
d'aquí baix de la punteta, veieu? La merceria... Què és una merceria? Bona pregunta. En queden poques ja. Una merceria és una botigueta que normalment és molt petita, on hi venen fils, botons, mitges, coses per fer... per cosir, llana... Sí? Normalment en els pobles n'hi han de merceries. D'acord? No sé si en teniu alguna al vostre poble, de merceria. Ja tenim el poble fet. Aquí. Aquest poble tan bonic, ho veieu que tranquil que està, doncs resulta que en aquest poble no tot eren flors i violes, sinó que en aquell poble també hi havia un rei malcarat que manava una mica massa. De fet, el malcarat ja feia anys que no era rei. Aquest serà el rei, d'acord? Perquè un dia el poble es va reunir en assemblea i va decidir que ja no volien rei. Tot i així, van decidir que el deixaven quedar-se a viure al poble, com un ciutadà més. Vinga, farem el rei. També farem una rodona. Sí, com ho porteu? Nens i nenes, que ho esteu fent, que espero que ho estigueu fent i us estigui agradant. Com porteu al poble? Aquest senyor rei... Mireu, apartarem una mica el poble, que així es vegi més bé el rei. El farem una mica malcarat, perquè és com es diu en la llegenda. Així. I farem un bigoti. Sí, aneu bé? Perfecte. M'aneu avisant, si teniu dubtes, si el que sigui. I li farem també una corona, perquè encara que no fos rei, a ell li encantava portar aquesta corona de quan era rei. Una mica de cabells. El veieu bé, aquest rei? Val, i el cos del rei el farem amb el que encara ens queda d'aquest paper de cuina. Mireu, li dibuixarem una americana. Amb les mans a la butxaca. El rei malcarat. I la retallarem, aquesta americana, d'acord? Què és una merceria? Que no m'heu sentit, potser? O se us ha tornat a enviar? Una merceria és un lloc, és una botigueta on venen fils, agulles, coses per cosir, mitges. També venen a vegades senyeres, ara per Sant Jordi per penjar al balcó. Sí? Sabeu quin tipus de botiga vull dir? Mitjons, a vegades també.
Vale, i l'enganxarem, aquest rei. Amb la cola. Ei, aquests nens i nenes que ho esteu fent, vull que feu alguna foto i que la pengeu, que jo m'agradarà molt veure com us ha quedat la llegenda, d'acord? Aquí el tenim, el rei malcarat, sí? Perfecte. Doncs aquest rei malcarat, tal com el veieu aquí, tenia unes aficions molt estranyes i que aquestes aficions no agradaven gens a la gent del poble i molt menys encara a la Jordina. Col·leccionava animals. El rei malcarat els anava a capturar al bosc i els posava en una gàbia. Tenia tot tipus d'animals a casa seva, però n'hi faltava un i el volia molt. Havia sentit a dir que a les muntanyes més altes hi habitava un drac immens, verd i que treia foc pel nas i pels queixals. I el rei el volia afegir a la seva col·lecció. Doncs amb el tap d'alumini farem el drac, d'acord? Mireu, li farem unes punxes que portarà a l'esquena, com si fos una crinera, val? Deixarem aquí una pestanya perquè es pugui enganxar bé amb el tap. Li dibuixarem també una cua, val? Amb la pestanya aquí també. I el foc, que treu pel nas i pels queixals, com us he dit. Què tal? Com anem? Bé? Com va la llegenda a casa vostra? I aquí també li deixarem una mica de pestanya per enganxar en el tap, val? En aquest tap. Vinga, ara a retallar, som-hi. Així és que ja heu penjat roses al balcó? Així mentre anem fent ens podem anar explicant una mica com va la vostra diada. Heu penjat alguna rosa al balcó? O n'heu regalat una a algú? O potser heu penjat una senyera al balcó. Hola, aquests que em saludeu, hola. Si acabeu d'entrar, us recordo que em dic Aina, val? I us estic explicant una llegenda de Sant Jordi, una llegenda diferent, que espero que us agradi molt. I alguns nens i nenes, que també esteu aquí connectats, m'estan ajudant. L'estem fent junts, vaja, la llegenda. N'heu fet de molt dolces, de roses, que bé. Quina gana. Vinga, que estem fent aquest superdrac. És una mica entretingut, però ens quedarà superbé. Vale, ara li estem fent la crinera d'aquí darrere l'esquena, aquelles punxes que tenen els dracs. Val? I ara li farem, retallarem el foc. Com us he dit, no ha de quedar perfecte,
Mireu, veieu, per exemple, m'he descuidat la pestanya del foc per enganxar-ho. Però bueno, no passa res. Enganxarem igualment. Vinga, som-hi. Anem a fer el drac. Amb aquest tap enganxarem una pestanya aquí, veieu? Aquí a la vora. I la doblegarem. Molt bé. La cua l'enganxarem a darrere, aquí, d'acord? I el foc, vull dir. Com va aquest drac? Aquest drac no era dolent com el de la llegenda, sinó que era super simpàtic i amic de tots els vilatans d'aquell poble tan petit i bonic. A més, era vegetarià. Ei, ens hem descuidat de fer les ales del drac, perquè els dracs volen. Veieu? Enganxarem aquí. I li farem un ull, el d'aquest costat, val? El farem amb paper de cuina. El farem així rodó. Enganxarem vigilant. Com us deia, el paper de cuina a vegades s'estripa. I li pintarem l'ull. Veieu que simpàtic aquest drac? Ja el tenim. Com el teniu, el vostre drac? Bé? Continuem la llegenda? Ara ja tenim tots els personatges, d'acord? Què us sembla? Continuem? Doncs el drac, aquest drac tan simpàtic d'aquí, un cop per setmana anava a beure aigua a una bassa que hi havia a prop del poble. D'aquella bassa hi rajava una font amb l'aigua més bona de tota la muntanya. Vinga, anirem a fer, apartarem el poble, i hi tornarem un moment, marxem del poble i anem a la muntanya. Som-hi. Veieu? I li farem la bassa al drac. Bueno, al drac i a tot el poble. Perquè, com us he dit, d'aquell llac, d'aquella bassa, hi sortia una font amb aigua molt bona. Veieu? Això és el llac, d'acord? Quina set! I el drac, quan acabava, se'n tornava a la seva cova. Doncs aquella tarda era molt, molt calorosa i l'exrei, aquest d'aquí, el rei Malcarat, es va dir: aquesta és la meva! Aniré a la bassa i capturaré el drac, perquè avui, com que fa tanta calor, segur que va beure aigua a la bassa. I a més, el rei Malcarat, que era una mica xulo, ho va cantar als quatre vents i anava dient: avui capturo el drac! Avui capturo el drac! La valenta Jordina va sentir les paraules des del balcó de casa seva. No s'ho podia creure. Havia de salvar el drac. Ella, que es coneixia cada raconet de la muntanya,
com la seva mà, van a veure el drac a la seva cova. «Ei, drac! Sort que et trobo a la cova», va dir la Jordina. «T'he d'explicar una cosa, para l'orella amb atenció. L'exrei del poble vol ficar-te dins d'una gàbia i que siguis part de la seva col·lecció d'animals. Hem de pensar un pla». El drac i la Jordina van estar pensant i pensant i van fer un dibuix fins i tot perquè els hi quedés més clar. Ostres, Jordina, gràcies per avisar-me de debò. Som-hi, hem de pensar un pla, pensem-lo. El rei, mentrestant, a casa seva, anava preparant la gàbia. La gàbia la farem amb aquest cartró i enganxarem i punxarem els escuradents que us he comentat al principi. Veieu? Quina gàbia que farem. Mira, si era dolent aquest rei, Ep, quin cartró més dur. Ara. Ep. El rei, veieu? Estava fent la gàbia, sí? Mireu quina gàbia. Mentrestant, la Jordina i el drac ja tenien el pla. El farien caure a la seva pròpia trampa. Aquest pla no podia fallar. «Som-hi!», van dir. El rei, amb un vestit de camuflatge, va arribar a la bassa i va preparar la gàbia, on hi capturaria el drac. La va penjar en un arbre. Mireu, amb aquest arbre va penjar la gàbia aquí dalt. Clec. Drac, cauràs a la meva trampa. El drac i la Jordina, mentrestant, també estaven fent el seu pla. El drac, dissimuladament, va anar a beure aigua de la bassa. I quan la Jordina, que es va enfilar a l'arbre mentre el rei no ho va veure, estava a punt, li va dir al drac: «Drac, ja!» I el drac, amb un cop de cua així, puf, va fer caure el rei a dins de la seva pròpia gàbia. Ja el tenim. Ei, però què feu? Visca, visca, visca! Però què feu? Com us atreviu? Maleïda Jordina, me les pagaràs. El drac i la Jordina estaven molt contents. Què, exrei? Va dir la Jordina. Com et sents aquí tancat? T'agrada estar entre barres i que tothom et pugui mirar? Doncs així és com es senten els pobres animals que tens tancats a casa teva, a dins d'una gàbia. El drac i la Jordina van explicar-li al rei malcarat que això no era cap càstig, sinó que volien fer veure al rei que capturar animals no estava bé, que els animals han de ser lliures. Li van dir que quan reflexionés i entrés en raó, els barrots de la seva gàbia es convertirien en roses vermelles i que seria llavors quan quedaria lliure. La Jordina i el drac van marxar cap al poble. Van passar unes hores i el rei va anar mirant al seu voltant. Sentia sorolls de la natura, els ocells com cantaven, els insectes com volaven, alguna sargantana que passava per allà i finalment va entrar en raó. No li havia agradat gens sentir-se engabiat i va reconèixer que no estava bé capturar animals per poder-los veure sempre que volgués, que era més bonic veure'ls lliures a la natura. El rei malcarat li va canviar la cara de cop
Ara li farem una cara més contenta, d'acord? Com ho porteu? L'esteu fent, el rei? Que li canviarem la cara, Estarà content de cop, ja ho veureu. Mireu. Mireu que content que està el rei. Ara ja no es diu el rei malcarat. Li enganxarem la cara. Aquí. Què tal, com ho teniu? Bé? Els nens i nenes que estàveu fent el conte, com el teniu? Aneu seguint bé? Vaig massa ràpid o no? Bé, doncs tornem al poble, d'acord? Mireu, el rei, com us deia, al sentir el soroll de la natura, li va canviar la cara i va decidir que alliberaria tots els animals que tenia a casa. Quan va dir això en veu alta, tots aquests barrots es van convertir en boniques roses. Com seran aquestes roses? Mireu. Les farem en paper de cuina, ho veieu? Quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que bé! El rei malcarat havia reflexionat. I quina bona notícia! Va dir que alliberaria a tots els animals que tenia engabiats a casa seva. Retallem una mica les roses. Bé, perfecte. Genial. I quines roses més vermelles i boniques van sortir d'aquells barrots. Nens i nenes. Petits i grans. Mireu. Veieu? Tots els barrots es van anar convertint en roses boniques. Mireu, veieu? I el rei va poder sortir. Que bé! Soc lliure, vaig alliberar, com he dit abans, tots els animals que tinc a casa. De seguida tornem al poble
tornem al poble, que tota la gent s'estava preguntant què havia passat. Allà hi havia la Jordina, el drac, farem al revés, i tota la gent del poble. Sí? Veieu? El rei va baixar corrents cap al poble, a la plaça aquella que us he dit tan xula que tenen, a la plaça major del poble. Però no va arribar sol, sinó que va arribar acompanyat de tots els animals que havia alliberat i carregat de roses vermelles, de les que havien sortit, veieu que les porta sota el braç? De les que havien sortit de la seva gàbia després d'haver reflexionat. Sí? Després, quan va arribar a la plaça. Ei! Hola, companys! En va repartir una a cada ciutadà de la vila, fins i tot a la Jordina. I al drac, que al drac també li agradaven molt les roses. Van fer una festa per celebrar que el rei malcarat ja no era malcarat i havia entrat en raó. Havia canviat d'aficions i ja no li agradava capturar animals. Aquell 23 d'abril va ser el més especial que van viure els vilatans d'aquell poble. I des de llavors, que al voltant de la bassa hi creixen roses de tots colors que floreixen pels voltants del dia de Sant Jordi. Les llegendes són històries que passen de generació en generació i que s'expliquen de totes les maneres. Hi ha coses que són veritat i coses que no tant. Aquesta, com us he dit al principi, és una adaptació de la famosa llegenda de Sant Jordi que tots coneixeu. Espero que us hagi agradat i que l'expliqueu tal com vulgueu. I fins aquí la llegenda de Sant Jordi. Com deia, espero que us hagi agradat. I res, si els nens i nenes que ho heu anat fent voleu penjar alguna foto i ens etiqueteu els de Quàlia, lleure_Quàlia, sí? Estaré molt contenta, vaja, de veure com us ha quedat i de si ho heu anat seguint. D'acord? Doncs res, espero que passeu una bona diada i que us regaleu molts petons i abraçades amb els vostres. I res, gràcies per compartir aquesta estona